de Xert, la nova escola de Castelló, la Moixeranga de Vinaròs i el grup de danses La Barcella de Xert. Tots acompanyats pel grup Veniu a cantar de Benicarló i pel grup de dolçainers i tabaleters de Xert. El grup de dolçainers i tabaleters participarà tant al nostre grup La Barcella com en l'acompanyament de la Moixeranga de Vinaròs. Aquest grup va ser fundat l'any 2010 i avui en dia està dirigit pel mestre Francesc Bellmunt Gil. Pel que fa a la música de corda, serà interpretada, com ja hem dit, pel grup Veniu a cantar de Benicarló, que ja s'ha acompanyat diversos anys i els que considerem també com a part del nostre poble i com a part de la recuperació del folklore xertolí. En primer lloc, us presentem el grup de danses infantil de Xert. Va néixer l'any 2013 i gràcies a l'esforç realitzat amb continuïtat durant tot l'any, constitueixen el futur de les danses xertolines. Recentment han participat en l'aplec de danses a Vinaròs i a Benicarló. En aquesta ocasió ens han preparat la següent activitat. En primer lloc, ballaran el Ball Pla de Xert, després la Jota de Montcada i per a finalitzar la Jota de Tres o Jota de Xert. Demanem un fort aplaudiment per als xiquets. Thank you.
Els xiquets per a la Jota de 3 ixen... Molt bé. Thank you.
continuació actuarà el grup La Nova Escola de Castelló. Aquest grup va néixer a l'agost de 2009 per la iniciativa de la família Montañés Anglès i gràcies als membres que formen el grup han anat fent-se un lloc dins el folklore de les comarques valencianes. Entre les seues actuacions destaquen la realitzada a Sant Vicent de Piedrahita, al pregó del Grau de Castelló, a Sant Joan d'Alacant, a les Alqueries, a Catarroja i de forma especial a Euro Disney. El grup té colla de dolçaina i tabal, rondalla i tres seccions de ball, la infantil, la juvenil i l'adulta. Avui interpretaran Bolero vell, Valencianes, La Xixarra, El Ball Pla de Sant Mateu i La Jota de les Useres. Demanem un fort aplaudiment per al grup convidat de la Nova Escola de Castelló. Yeah.
Gràcies.